Què tal? Bona nit. Bona nit. Endavant. Sí? La CUP avui ha fet un comunicat que, si no m'equivoco, diu que el govern de Torra vol tancar un pacte autonòmic amb l'Estat i que la solució només passa pel carrer. Què vol dir això, senyor Riera? Efectivament. Vol dir que el govern Torra es va reunir amb Pedro Sánchez i amb el seu govern per no avançar gens ni mica en matèria de com exercir el dret a l'autodeterminació i sense avançar sobre l'alliberament dels presos i el retorn dels exiliats. Si d'alguna cosa s'ha de parlar amb el govern d'Espanya és d'això, res més, en aquests moments. Per tant, una reunió que no avança en aquest sentit, l'únic que fa és blanquejar, legitimar una presència del govern d'Espanya a Barcelona que no és altra cosa que una provocació en un context de repressió com el que vivim. Però no s'acaba aquí la història, sinó que no en tenim prou i ens fem una fotografia a Foment del Treball, que és la patronal que legitima el 155, que promou la fugida d'empreses conjuntament amb la monarquia i el govern Rajoy i que, a més, legitima la repressió. En una taula que reprodueix el pacte del 78, que és precisament el problema que tenim avui i que no ens permet d'exercir els nostres drets. Per tant, a la vista d'això, el que hem de suposar és que en aquests moments la línia dominant, el corrent central o principal dintre de la coalició del govern de la Generalitat és renunciar a exercir l'autodeterminació i anar cap a un pacte d'estat de reforma autonòmica, etc. I això implica trair l'1 d'octubre. Però pel que fa a les converses amb el govern espanyol, amb l'Estat, no hi veu cap diferència la CUP entre un govern del PP i un govern del PSOE? A la pràctica, no. Perquè del que es tracta és de parlar de com exercim el dret a l'autodeterminació, com s'acaba la repressió, com s'alliberen els presos i els exiliats. I això el senyor Sánchez ja ha dit N vegades que d'això no se'n parla, que aquí no hi ha res a fer, és a dir, que fora del marc constitucional i estatutari no hi ha res a parlar. I precisament les solucions polítiques que requereix aquest conflicte polític passen per anar més enllà de la Constitució i l'Estatut i poder exercir l'autodeterminació, que d'altra banda és la clau que obre el pany de molts altres drets. Hi ha molts drets socials, econòmics, civils, polítics, que ja veiem que en el marc del règim del 78 la Constitució i l'Estatut no es poden exercir. El Tribunal Constitucional ens ho ha recordat reiteradament cada vegada que hem volgut anar més enllà d'aquesta línia vermella. Per tant, necessitem obrir aquest pany de l'autodeterminació i està tancat, en pany i forrellat, està ben tancat, i el govern de Pedro Sánchez en aquest aspecte no és diferent fins avui del govern de Rajoy, perquè el problema no és el PP o el PSOE, és el règim. És aquest conglomerat de partits polítics, exèrcit, cossos de seguretat, empreses de l'IBEX 35, etcètera, etcètera. Tot aquest sistema ben trebat, que és el que a través de l'Estat Nacional Espanyol exerceix el seu poder. Com a mínim, en els gestos sí que hi ha diferències. Més enllà de tots els gestos, senyor Riera, el fet que es reconegui per primer cop que hi ha un conflicte i que s'acordi treballar per trobar una proposta política amb el suport de la societat catalana, la CUP com ho valora, això? Que hi ha un conflicte és una obvietat. Però no s'havia reconegut fins ara. L'estrany seria que no ho reconeguessin, diguéssim, no? Però la resolució democràtica d'aquest conflicte polític, si parlem d'autodeterminació i de fi de la repressió, sabem que només es pot moure fora de la Constitució i l'Estatut. I la ministra Batet és clara. És a dir, el govern espanyol és clar en aquest sentit. No genera confusió. El problema el tenim en el govern de Catalunya, que genera ambigüitat. I els hem de preguntar per què. Per què generen aquest tipus de confusió i d'ambigüitat si saben perfectament que en el marc constitucional no és possible exercir l'autodeterminació? Per tant, per què allargar aquesta expectativa de que per aquí hi ha una solució? I d'altra banda, escolti'm, vostès han ensenyat una sèrie de fets, però val a dir que la reunió del Consell de Ministres es produeix en una ciutat militaritzada i blindada. Ara hi anem, això. 9.000 agents dels cossos de seguretat, un fet sense precedents. Un govern que necessita 9.000 agents dels cossos de seguretat per poder-se reunir en una ciutat demostra una absoluta impotència política i una prepotència repressiva que és inacceptable. Amb això, jo crec que el govern espanyol s'ha deslegitimat absolutament. I davant de la violència i de la provocació d'aquesta reunió i d'aquest blindatge de la ciutat, la qualitat de la resposta de la població em sembla que és extraordinària. Anem a aquesta resposta, precisament. Per què diuen que el govern ha dividit entre independentistes bons i independentistes dolents a l'hora de valorar les mobilitzacions al carrer?
Clar, jo crec que el missatge que llença el govern de la Generalitat en com tracta la reunió amb Pedro Sánchez i en com tracta la reunió de Foment del Treball té un efecte que jo crec, que nosaltres creiem, que podia tenir conseqüències desmobilitzadores. És a dir, intentar donar una imatge de normalització, de consens, de concertació, que crec que podia tenir aquest efecte desmobilitzador, que sortosament no ha tingut. És a dir, sortosament jo crec que la població majoritàriament s'ha continuat mobilitzant per trencar aquesta normalitat, per crear un clima d'excepcionalitat proporcional a l'excepcionalitat de l'agressió i la provocació que significava la reunió del Consell de Ministres aquí a Barcelona. Per tant, jo crec que s'ha produït, per una banda, aquest intent de desmobilització, que afortunadament doncs, no ha tingut efectes, i també s'ha creat com un clima de, per part de l'Estat, de violència. Jo crec que per part de l'Estat i els partits del 155 interessava crear el relat de la violència, per tal que això després legitimés potser l'aplicació del 155 i legalització de partits, etc. I després hi havia tot un intent de criminalització de l'independentisme, que això ja no ve només del 21 de desembre, sinó ja ve de fa temps, de criminalitzar la dissidència, criminalitzar la protesta, criminalitzar la mobilització. No? Sortosament, jo crec que aquests relats no han tingut èxit. No? És a dir, no hi ha hagut desmobilització, vam aconseguir trencar la normalitat i aturar el funcionament normal del país i la ciutat de Barcelona des del matí fins al migdia, després una manifestació importantíssima amb el lema de Tombem el règim, i d'altra banda jo crec que no s'ha aconseguit imposar aquest relat de la violència i la criminalització que interessava a l'Estat. Ara, tanmateix, sí que sembla que hi hagi un intent no, de estigmatitzar com a bons una part dels independentistes i com a dolents una altra, però això és una estratègia de divisió que sempre s'interessa per part dels estats i dels que els hi volen donar suport. Però s'ha parlat molt de la desobediència civil, de la protesta pacífica. Es pot fer aquesta desobediència civil i aquesta protesta pacífica amb la cara tapada? Miri, aquest tema és interessant que me'l pregunti, el de la cara... Les caputxes, els encaputxats. El de la cara tapada. Miri, hem de tenir en compte que... a veure, qui va tapat és la policia i els Mossos d'Esquadra. I els sovint, manifestants, també. Tots els policies van amb la cara tapada. I sovint sense la identificació reglamentària. Això és una primera cosa que cal tenir en compte. Jo crec que el moviment independentista ha demostrat abastament, i si no, mirem-ho l'1 d'octubre, que és un moviment que va de cara. Més de 2 milions de persones votant, rebent pallisses de policies emmascarats. Això per una banda. Per una altra, venim d'un context de regressió democràtica i de criminalització de la protesta i de la mobilització. Recordin que amb el 15M es produeix una reacció de l'Estat. L'Estat, quan se sent feble i fràgil, l'Estat i el règim, en lloc de reaccionar democràticament amb respostes polítiques, reacciona repressivament. Llei Mordassa. Val? En l'aplicació d'aquesta llei Mordassa, que per cert, la Brimo aquí aplica amb zel especial, implica que sovint ens trobem amb identificacions absolutament arbitràries de persones més o menys joves que inclús hi han estat a les mobilitzacions o no han participat en cap mena d'activitat, que són identificades, se suposa, i són detingudes, posades a disposició judicial, etc. Sovint, sense haver participat en cap activitat punible i fins i tot sense haver estat en la mobilització pròpiament dita. A vegades, casualment, coincideixen que són militants de determinades organitzacions. Per tant, jo crec que és de respectar determinats mecanismes d'autodefensa quan el nivell democràtic baixa. Però vostè diu mecanismes d'autodefensa, tirar pedres a la policia, no. Trencar línies policials, li pregunto, no, és això? No, vostè m'ha preguntat sobre les caputxes, diguéssim, no? Però aquestes caputxes són les que tiren les pedres, sovint. Jo crec que aquesta identificació no és exacta. D'acord, tant és, encaputxats o no. Quan els manifestants tiren pedres als policies, què estan fent? És violència, això? Miri, nosaltres sempre hem defensat i defensem i defensarem que el camí és la mobilització, la resistència civil i la desobediència civil. Seguint a Gandhi, diguéssim, que em sembla que és un exemple indiscutible i indiscutit per tothom en aquest sentit, hi ha un conjunt de línies d'actuació dintre del marc de la no violència que comencen per la protesta i la denúncia. Segueixen per la no col·laboració amb el poder o les institucions que et pretén limitar els drets. Després, desobeir-lo activament, inclou el boicot. El boicot, que és
dificultar o paralitzar l'actuació de l'Estat, de les seves instàncies, institucions, recursos, mitjans, etc., que a través dels quals se t'imposa aquest sistema que tu no acceptes perquè consideres injust. Miri, si el recorregut és ampli, i en aquest sentit, jo crec que tenim l'exemple de les vagues obreres, de les mobilitzacions obreres, etc., etc., del que va ser la lluita contra el franquisme, però escolti'm, si voleu anem més lluny, anem al maig del 68, el moviment pels drets civils afroamericà, és a dir, qualsevol lluita que ha derrocat dictadures, que ha destituït règims no democràtics, que ha descolonitzat, que ha guanyat drets fonamentals, passa per un registre molt ampli d'actuacions dintre del marc de la no violència. I jo crec que el nostre moviment, sincerament, s'encaixa perfectament dintre d'això. Altra cosa és que hi hagin fets aïllats, etc., etc., en els quals no podem excloure la presència a vegades, d'elements provocadors del propi Estat, dels serveis d'intel·ligència, etc., etc., que, insisteixo, són els primers interessats. I si no, que ens ho expliquin a nosaltres. El 20 de setembre de l'any passat, vostè sap perfectament, una actuació il·legal de la Policia Nacional sense ordre judicial que el que pretenia era provocar violència. Sí? Sí, estem parlant d'escenaris molt diferents, per això. I això està arxivat. Volia afegir algun comentari. Jo crec que el relat d'en Carles, que tota la solidaritat i tota l'amistat amb el que acabes de plantejar, explica molt bé la situació en la que estem. Una agressió molt important per part de l'Estat. Violència d'Estat des de fa molt temps, la vam viure l'1 d'octubre, no? Més de 1.000 ferits, etc., etc. Persones a la presó, a l'exili, més de 700 alcaldes encausats, més de 1.000 persones imputades, etc., etc. I, òbviament, això genera indignació, una indignació enorme, no? Que necessita trobar un canal polític d'expressió a través de la mobilització, a través de la lluita, etc., etc., que al final és l'únic que ens donarà la força i la capacitat de girar la truita, no?, i crear les condicions perquè es doni la solució política que ens permeti autodeterminar-nos. Això vindrà per aquí. I, òbviament, arriba el Consell de Ministres, 9.000 policies, una actitud agressiva, no? Hi ha aquesta provocació, evidentment, hi ha molta indignació. Hi ha persones, no?, que intenten canalitzar aquesta indignació de forma política, no?, donar-li un sentit polític que no beneficia el relat de la violència i la criminalització de l'Estat. I acaba rebent. Acaba rebent. És ell qui acaba rebent per part d'un mosso d'esquadra. Val a dir que ahir els Mossos d'Esquadra van novament incomplir els protocols. Perquè també hi ha una trentena de Mossos ferits, també, senyor Riera. No es pot picar per sobre de la cintura. Hi ha molts ferits per sobre de la cintura. Hi ha una persona, un manifestant, que ha perdut un testicle per bales de foc. És a dir, es van incomplir els protocols de dalt a baix. No hi ha una actitud de contenció, sinó d'atac. I tot això, perdoni, des d'un centre de comandament en què hi ha el senyor Buch, els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Els mateixos cossos que ens van pagar l'1 d'octubre. La coordinació, per sort, va ser molt diferent, aquesta vegada. Miri, jo el que no puc... Li he demanat brevetat, sisplau. Jo el que no puc admetre és aquest discurs de la criminalització de la protesta i de la dissidència. És a dir, nosaltres anem de cara, desarmats, i no fem mal a persones, no danyem persones. I tenim davant un estat i uns cossos de seguretat que van armats amb la cara tapada i que són molt violents. I tenim un estat que exerceix molt la violència. Miri, aquest estat és tan feble, té tanta incapacitat i tanta manca de voluntat de donar solucions polítiques que el que fa és actuar amb la màxima violència sobre la població. I el que cal és una mobilització massiva, com la d'ahir, multiplicada per molts dies, per donar-li la volta a aquesta situació. Aquesta és la realitat que cal posar davant de la qüestió que vostè planteja. Senyor Iñárritu. 35 Mossos heridos. Sí. I nosaltres anem desarmats i de cara l'1 d'octubre. Això es va acabar el 30 de gener, quan no es va produir la investidura de Carles Puigdemont al Parlament, que seguia sent, evidentment, un candidat de Junts per Catalunya, però que era el qui tenia la legitimitat des del punt de vista democràtic per ser investit, és l'únic que l'Estat no volia investir. A partir d'aquí nosaltres passem a l'oposició i a l'oposició estem. I en aquests moments ni estem pactant ni estem sostenint un govern Torra que en aquests moments, si hem de fixar-nos en el que ha fet des que va ser investit fins avui, nosaltres avui l'hauríem de donar un no, perquè no està complint el mandat democràtic. Que sapiguem, sobre la taula, el senyor Torra fa discursos republicans, però això és una prèdica en el desert del seu govern que després a la pràctica no ho veiem per enlloc. Ara,
La seva pregunta sobre si el PP o el PSOE és el mateix, que els hi preguntin els companys i companyes d'Euskal Herria, que ho sabran explicar millor que jo, que tenen més experiència en aquest sentit. El problema és el règim del 78, el règim de la transició, un pacte del PSOE, el que en aquells moments era el PP, etc. Convergència i Unió, etc. L'exèrcit, les clavegueres de l'Estat, l'IBEX 35, etc. I això defensa un marc que és molt restrictiu des del punt de vista de determinats drets democràtics, civils, socials i polítics. És això el que nosaltres impugnem. Escolti'm, que hi hagi una república espanyola, endavant. Que hi hagi un govern d'esquerres que reverteixi les retallades, que desobeixi la troika, etc., etc., a l'Estat espanyol, fantàstic. La nostra millor contribució a aquest republicanisme d'esquerres a l'Estat espanyol és construir la república aquí. Sempre ho hem tingut claríssim, això. Barbeta. L'1 d'octubre, el 3 d'octubre, ahir, per exemple, el 21 de desembre, si això és reduir la base, estem treballant contínuament per fomentar amb molta cura, amb molt de respecte a totes les organitzacions socials, sindicals que hi participen, per construir i reconstruir contínuament aquest espai del 3 d'octubre, que és l'espai més ampli que hi ha, que ahir també va tenir la seva expressió. Per tant, en aquest sentit, cap problema. Ara, escolti, Foment del Treball va avalar el 155, el va defensar. Un moment, el Foment del Treball era el Foment del Treball del Gai de Montellà. Bueno, ja ha canviat el president i... De moment no ens ho han explicat, els canvis d'estratègia. Escolta'm una cosa. No, un moment. Va promoure la fugida d'empreses conjuntament amb la monarquia. Encara que tinguis raó, és igual els drets socials que aquest país reclama. No, però encara que tinguis raó, és a dir... Vaja, jo crec que el país, si no compta amb, escolta'm, a la reunió també hi havia els sindicats, eh? A la taula presidencial també hi havia els sindicats. Sí, per això parlem que és el pacte del 78, precisament és del que hem de sortir. Bueno, aviam, un moment. El pacte del 78 era un, i els que s'han apropiat indegudament, els amics d'Israel, que s'han apropiat indegudament d'una Constitució que van votar en contra, perquè el PP va votar en contra, l'Aznar va votar en contra...